Les rebaixes d'estiu han començat aquest 1 de juliol i Banyoles no ha estat cap excepció i aquest dimarts els establiments ja presentaven descomptes. La presidenta de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, Dolors Busquets, explica que comencen les rebaixes en una temporada atípica. De fet, fa menys de 2 mesos que les botigues han pogut tornar a obrir portes després de 2 mesos de confinament i amb limitacions d'aforament. És per això que les vendes no han estat igual que altres anys. No obstant això, la presidenta de Banyoles Comerç i Turisme considera que la ciutadania ha fet costat al comerç de proximitat i que han estat 2 mesos bons. Mira, la temporada s'ha començat bé. Jo sóc positiva i la veritat és que la gent de Banyoles ens ha respost. I estem contents, en general estem contents, sempre hi ha productes que afecten més que altres, no? Però en general la gent està contenta, ja t'he dit que la gent ens ha respost, hem tingut un bon inici i el que també m'ha fet molta gràcia és que abans, els altres anys, en aquesta temporada la gent et demanava rebaixes. O sigui, venien a finals de juny i ja et deien, com comenceu rebaixes? Doncs aquest any, ho comentàvem ahir amb en Quel de Pòdium, ho hem comentat amb l'Helena, amb vària gent, i no et demanen rebaixes. De cares al període de rebaixes, Dolors Busquets explica que es faran descomptes, però que en general seran més baixos que l'any passat. Això sí, hi haurà més varietat de productes i talles per triar i remenar. Però sí, farem rebaixes a partir d'avui, i seran doncs rebaixes d'això, d'un 15 a un 20, suposo que hi haurà algú que podrà fer una mica més, però seran rebaixes per poder treure al màxim el gènere que tenim, que a més tenim ple de gènere, vull dir que aquest any les rebaixes tenen per triar, no com altres anys que et queden una talla d'una cosa, una altra d'una altra, aquest any doncs tenim gènere. Com sempre, el període de rebaixes s'allargarà durant tot l'estiu fins a finals del mes d'agost.